Degut al pendent, tenim 3 feixes. La feixa cedida a 6, en aquest moment no sé si aquest any venen o no, seria la del final de tot, una part abans veus, aquí hi ha, diguéssim, grans extensions de pastanagues, pebrots, el que sigui, mengem de l'hort, i en canvi allà veus moltes petites coses, clar, perquè és la seva zona. Només tenim 3 figueres, la figuera ja sabeu que és un arbre maleït, a sota no hi ha res, i la figuera més, i tampoc no mengem figues perquè els ocells, no sé si sabíeu, per horror meu, cada ocell té la seva especialitat.